Escolta, fa una mica de cringe que intestis lligar amb mi així d'aquesta manera. La primera està funcionant. El que tenia molt clar abans de començar els assajos era que volia humanitzar al màxim aquest noi. Volíem fer que el públic empatitzés amb aquest personatge. Un jove denuncia una agressió homòfoba al barri concorregut madrileny de Malassany. Spoiler, surt malament i... La funció parteix d'aquell fet real que va passar, però després és una obra de teatre i que al final agafa aquell fet per plantejar a l'espectador en general que potser ens hauríem de qüestionar abans de jutjar els actes que han fet les persones per què han arribat a fer això, no? Per què aquell noi de Malassany en un moment donat va mentir a la policia sobre aquella agressió que va patir i va mentir sobre la forma de l'agressió, perquè l'agressió sí que va existir. Jo quan la vaig llegir recordo acabar com amb una cosa al cos. És d'aquestes obres que la llegeixes i et fan canviar una mica la mentalitat. Tu condición. Mi condición. Ya me entiendes. Tú siempre, tu orientación. Lo único que quería era entrar en mi casa. Ya está. La vaig llegir per fer una lectura dramatitzada en públic, diguéssim, i també quan vaig viure aquella experiència de llegir-lo en veu alta per la gent i em vaig adonar de l'impacte que tenia en el públic, vaig pensar que d'allò se n'havia de fer una obra més allargada del que era en aquell primer moment, perquè creia que era una història que realment valia la pena explicar. Normalment, en un procés d'assajos, sempre hi ha algun moment que t'encalles o que tu opines alguna cosa i el teu company o el director opina una altra cosa diferent, però ha sigut un procés on els tres en seguida sabíem quina història volíem explicar, els tres anàvem cap a la mateixa direcció i les coses sortien bastant soles. Era com molt fluid. Sí. I després tu i jo hem fet mogollon de maig. Ah, sí, també. Hi havia química des del primer moment.